Desallotjament de l'habitatge 18N al carrer Hostafrancs número 3. Brutalitat policial davant de problemes socials. La matinada del dimecres 30 de novembre es va produir, sense cap avís i amb nocturnitat, el desallotjament de l'habitatge reapropiat al carrer Hostafrancs número 3. 12 dies abans, en el marc d'una convocatòria de l'Assemblea Digna des del 15M, un miler de persones van participar del procés de reapropiació social d'aquest edifici que portava 3 anys 8 propietat de la promotora Nayara 2006 SL i de Sa Nostra, Caixa Balears, que té una gran dependència de les fluctuacions del sector de la construcció i ha estat rescatada amb diners públics. Al llarg d'aquests 12 dies vam condicionar l'edifici i el vam donar a conèixer el barri amb activitats, xerrades, menjars populars, tallers infantils, recitals de poesia. Des del primer dia, molts veïns i veïnes del barri van expressar el seu suport i s'hi han sumat moltes entitats, com la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, el Comitè Executiu del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, la Plataforma Recuperem Can Batlló, el Centre Social de Sants, la Comissió de Veïns de la Bordeta, l'Associació de Veïns de Badal-Brasil i la Bordeta, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i moltes altres associacions i entitats del barri i de tota la ciutat. Al llarg d'aquests 12 dies van entrar a viure a l'edifici 7 unitats de convivència, persones en atur i famílies amb infants que han estat recentment desnonades i que no tenen recursos per poder accedir a un habitatge. Persones que s'han quedat de nou sense casa, després d'intentar donar resposta de forma autoorganitzada a una necessitat que no és resolta ni pel mercat ni per les administracions, que posen per davant els beneficis econòmics a la dignitat de les persones. Cap a les 5 de la matinada del 30 de novembre va arribar un dispositiu policial format per 12 furgonetes de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. Des de l'habitatge 18N, assabentats per l'institut que teníem davant el Joan Coromines, de que els Mossos necessitaven l'edifici per a realitzar operacions durant la nit i que l'endemà ja no els hi faria falta, es va fer una crida de suport per aturar el desallotjament. Centenars de persones es van concentrar i acampar davant de l'edifici i van oposar-se de forma pacífica però ferma i decidida a l'entrada dels Mossos a l'habitatge. Vull fer esment a les imatges i fotografies que tenim avui aquí i que comenten com va ser la resistència i com va ser l'actuació dels Mossos. Aquests van arrossegar la gent reunida per defensar l'edifici i allunar-los de la porta, retorçant canells, donant puntades i cops de puny de manera arbitrària. Algunes persones van ser ferides i van necessitar assistència mèdica. 4 persones van ser identificades. Un cop apartades a l'entrada les persones que s'hi havien concentrat, amb un ariet van esbotzar la porta i van procedir a desallotjar la gent que estava dins de l'edifici. Algunes persones estaven encadenades i altres penjades a la façana. El desallotjament va durar gairebé 3 hores. Quan es va despenjar la darrera persona i es van identificar a totes les que resistien a l'interior de l'edifici, de les 14 persones identificades, algunes d'elles eren persones en l'atur que vivien a l'habitatge 18N i d'altres pertanyent al moviment 15M que hi donaven suport. En el seu moment i la mateixa nit, es va valorar que les famílies amb fills i filles petits no resistissin a l'interior de l'edifici per protegir els infants. Dir aquí, perquè se'ns ha preguntat alguna vegada, que tothom i sobretot els mitjans teniu encara a la retina la imatge de desallotjament per desnonament des dels balcons amb els que una família va passar un atac de nervis pel fet que li van entrar Mossos antidisturbis quan encara estaven dintre de casa seva amb els seus fills. La jutgessa del jutjat d'instrucció número 23 ha estat la responsable d'ordenar, en resposta a la demanda interposada per la immobiliària promotora de l'edifici Nayala 2006, el desallotjament cautelar de l'edifici, que s'ha fet sense notificació prèvia, amb l'objectiu d'evitar la solidaritat. Amnistia Internacional està investigant si el desallotjament vulnera la legislació internacional dels drets humans. Des de l'habitatge 18N vam intentar dialogar amb la jutgessa i per això, el dilluns 28 de novembre, dues mares amb les seves criatures, acompanyades dels abogats, es van presentar als jutjats per declarar que vivien a Hostafrancs número 3. Però la justícia es va negar a atendre-les, deixant-les en la més gran indefensió. Tot i saber que el dispositiu policial estava ordenat, van ser citades pel mateix dimecres dia 30 per ser ateses per la mateixa jutgessa. D'aquesta manera, s'ha volgut erradicar per la via penal i repressiva la reapropiació social d'un habitatge per donar sostre a persones amb pocs recursos. Però l'habitatge 18N és més que l'edifici del carrer Hostafrancs número 3. És un projecte comunitari, col·lectiu i assembleari començat per l'Assemblea Indignada del barri de Sants del 15M, amb el recolzament de gent d'arreu que treballa per la reapropiació comunitària d'edificis buits en mans de la banca i els grans propietaris per retornar-los a la seva funció social.
Per això, tot i haver perdut l'edifici, la dignitat i el convenciment de la gent que hi ha participat i l'àmplia solidaritat que ha despertat el projecte, ens anima a continuar buscant solucions autoorganitzades al dret a un habitatge digne. Dir també que en aquests moments a Palma de Mallorca s'està entregant aquest comunicat a la seu de Nayala 2006, que és la immobiliària, en aquests moments, diuen, propietària d'aquell edifici. També recordar que fa unes hores s'ha desallotjat a l'hotel que estava ocupat al costat de la plaça de Sol a Madrid. Expressar des d'aquí la nostra solidaritat i recordar que 90 persones que vivien allà passaran a Nadal al carrer. Continuen amb la mateixa estratègia. Moltes gràcies. Jo sóc l'Arantxa, una de les persones que vivia a l'edifici 18N, juntament amb la meva parella i dos dels meus fills. No només estava jo dintre de l'edifici, sinó que ja també hi havia dues famílies més i quatre persones en situació d'atur. Molt al contrari del que ha dit el CAP, que va fer efectiu el dispositiu de desnonament, que no hi havia constància de que hi havia famílies. Doncs sí que hi ha famílies, jo sóc una, són sis persones més. Sí, supongo que también una miqueta. Primeramente, mucha ilusión. Teníamos mucha ilusión porque, claro, dejas una cosa que... Y eso se lo dedicarás seguramente. A ver, es buena, pero tampoco... Y claro, llegas a un momento de que puedes vivir tú solo, con tu pareja, con tus dos niños. Ganábamos muchísima tranquilidad por, bueno, y tanto las otras dos familias que habían como los cuatro otros miembros que habían en situación de paro, nos sentíamos muy acogidos, yo por lo menos por mi parte, muy acogidos, bueno, como si todos fuéramos uno, nos sentíamos muy bien, muy bien. Yo por mi parte lo mismo, ¿no? Yo me sentía más arropada que nunca, porque cuando me desalojaron, bueno, quedé en la calle, muy triste y todo, y al encontrarme con ellos, me sentí muy arropada con ellos mismos y bueno. Y en la vivienda, ¿qué te voy a decir? Estaba tranquilísimo. Ellos te dan el apoyo que otras entidades te quitan. Te lo quitan. Sí. Ellos te ofrecen el apoyo que buscas, que otras entidades te quitan. Solo a los jueces, que se pongan la mano al pecho y piensen, somos personas. No es que porque no hay... que supuestamente dicen que no hay familia, que sí estuvimos nosotras viviendo. De las tres familias habían cinco menores de edad, cinco niños, de los cuales ninguno entiende la situación, lo que pasa. Entonces, ¿qué hubiera supuesto para ellos? Porque nos enteramos un poquito antes, porque ¿qué hubiera supuesto para estos menores el que se hubiera entrado a la fuerza y se les hubiera desalojado? ¿Qué hubiera supuesto para ellos? ¿Qué hubiera supuesto? La mayor pesadilla del mundo. ¿Qué hubiera supuesto? ¿Qué consecuencias hubiera tenido esto para estos menores? Yo creo que los jueces tienen familia, si no tienen hijos, si tienen hermanos o tienen primos, seguro que en su familia hay menores. O sea, seguro que en su familia hay menores. ¿Por qué no piensan un poquito más en que el desalojo va a ser efectivo? Vale, que sea efectivo, pero con antelación, que se avise. Que se haga con previo aviso para poder sacar a estos menores de la casa. Bueno, pues a las personas que en sí les pase la misma situación, que han sido desahuciadas y que se encuentran un poco en la calle o que tienen que llevar a los niños a un sitio y ellos en otro y ya están así un poco, pues les diríamos bueno, que se unieran a este tipo de movimientos, que a la hora de que entraran en... O sea, de que...